Doncs bé, tornem a estar aquí un dia més al Confinats. El grup de vídeos que em dedicaré a penjar aquests dies a confinament per fer una mica l'espera més agradable i entretenir-me una mica jo, i si us entretinc a vosaltres, doncs ja semblaria fantàstic. Hem tingut una baixa avui, una baixa important, que ningú s'esperava. Era una baixa que ningú es podia pensar ni imaginar, que és la meva barba. M'he afaitat la barba, i he descobert que tinc una papada de sapo impressionant. Vale? No sé si és que tinc molta papada o tinc la barbeta molt pronunciada i fa que sembli que tingui molta més papada la que tinc. Però sí, com sigui, hi ha papada, amics. Hi ha papada i hi ha bigoti, hi ha le moustache. Le moustache ha vingut per quedar-se. No sé quan, fins que acabi el confinament. És com una pel·lícula d'aquelles de guerra, que la gent es deixa barba i coses d'aquestes. Jo m'he afaitat i m'he deixat mustatxo. Per què? Per avorriment, com ja he comentat, i també, mira, així evito menys llocs al meu cos per tenir virus. Perquè com que d'aquí cap a baix no tinc ni un pèl, soc lampinyo corporal, body lampiny, doncs, mira, em deixo només el bigoti i encara menys lloc per poder atacar els virus. El dia d'avui, doncs sembla que, bueno, la cosa no millora gaire perquè han decidit que la gent té que anar a treballar. La gent ha anat a treballar, que tampoc pots fer més perquè si no perds la feina i de què vius? De l'aire? No. Són les mesures que ha pres el govern espanyol que ens alegren a tots molt, perquè són gent preparada i que sap el que ens convé a cada moment, perquè és gent que trepitja el carrer dia a dia. Oi? És gent que sua per aconseguir el seu sou a final de mes. I això es nota amb les decisions que prenen. És gent que sap del que parla. No enganyen a ningú. Ells consulten amb experts. Quin tipus d'experts? No ho sé. Amb el seu cunyat? Segurament. Què més? També ha caigut el president Torra, però bueno. A veure, acabaran caient quasi tots, però no dir tots. Menys Sánchez, que pren molt Actimel i per això no li afecta, no li passa res. Encara que volgués, no cauria, perquè pren Actimel. L-Casa Immunitas, a ell li funciona. Ja porta dues proves. Que hi ha doctors que no s'han pogut fer la prova encara, però ell ja en porta dues, estan bé. Res preocupant. I deixem-nos d'actualitat política i social i parlem del que realment us importa, que és que hem netejat avui a casa. Doncs, amics, tinc males notícies perquè avui a casa no s'ha fet neteja. No s'ha fet neteja perquè la parenta tenia que fer feina de l'institut i no ha pogut ser. No ha pogut ser. Li han omplert de feina, tot i que no poden, o sigui, perquè ho va dir el conseller d'Educació, que no ficarien deures als nanos, doncs a la meva parella li ha tocat preparar deures pels nanos, corregir exàmens passats, això sí, i entrar notes. O sigui que no us fieu de ningú perquè et diguin el que diguin, ho canviaran a l'endemà. No hi ha més. Què més ha passat aquí a casa? Que, bueno, la meva filla ha descobert que estava mirant un vídeo que és aquella cançó infantil de Rain, Rain, Go Away, no sé si la coneixeu, si sou pares segur, i ha mirat per la finestra i també plovia, i li ha explotat el cap, perquè ha descobert que allò que sortia per la tele també sortia per la finestra de casa. I li ha explotat el cap literalment, haurem de netejar. No, és broma, no li ha explotat el cap, no li ha explotat el cap. Si li ha explotat el cap no estaria fent vídeos. No? Bueno, hi ha assassins que fan aquestes coses, o sigui que tampoc seria tan descabellat. I que més res, veig que la gent està molt avorrida perquè ja he rebut diverses notificacions. Hòstia, aquests dies de confinament podríem fer alguna cosa junts, no? Un directe o gravar un podcast o fer coses. No cal, no cal. Desconnecteu, feu coses xules. Feu coses xules i no comporta fer coses xules qui sigui jo. Menys ara que porto bigoti, que us enfonsarà l'audiència i ho dic per vosaltres. A mi m'és igual, però ho faig per vosaltres. No, en sèrio, si algú vol fer alguna cosa que m'avisi, perquè jo també estic avorrit aquí a casa i almenys m'entretindré fent alguna cosa. Vale? Què més? Doncs que avui hem dinat creps, som així, creps salades.
Creps salades i de postres, adivineu què hem menjat? Creps dolces. Per què? Perquè podem. Val. No, no busqueu més explicacions. Això és així. Aquí, a confinats, som així. Som així. La vida al límit. Val? També hem sortit al pati, estirar una mica les cames. Hem vist un grup de formigues que transportaven menjar cap al seu niu, al seu forat. La meva filla les volia trepitjar. L'he parat. No vull magnicidis al meu pati. No m'agrada. I ja està. Tot i que he pensat després que podria ser una bona presidenta del govern espanyol. O sigui que en un futur potser us toca a ella. Us aviso. I poco más, la veritat. Això d'estar confinant no... Un consell. No sortiu als balcons a fer coses rares. Si són coses rares, almenys que no siguin sorolloses. ¿Vale? Perquè jo sóc bastant tolerant amb aquestes coses perquè sé que la gent és imbècil de sempre i, mira, ho han de demostrar en públic a sobre, però hi ha gent que no s'ho pren tan bé. He vist diversos exemples de que hi ha gent que no li acaba d'agradar això de que munteu parties on the balcony, ¿vale? O sigui que intenteu evitar-ho, ¿vale? A veure, jo què sé, si ets Chris Martin i surts al balcó a actuar, la gent t'aplaudirà. Però si ets un nano que està aprenent amb la flauta i vens a fer un concert, doncs pot ser que la gent no et trobi tan bé. Val? És un petit consell que us envio des d'aquí gratuïtament. Val? I ja està. La meva màxima preocupació ara mateix és saber què soparé, perquè no en tinc ni idea. I hem de mirar la nevera i anar organitzant a veure què soparé. I el que s'havia de fer avui, que era el menjador a fons, doncs ho deixarem per demà, suposo. O encara em podré escapar alguna horeta a netejar. Bé, ja sabeu, entreteniu-vos com vulgueu. Espero que aquests vídeos, com a mínim, us distreguin uns minuts. I cuideu-vos molt. Si podeu evitar sortir de casa, eviteu-ho. I si teniu un jefe que és un fill de puta, doncs cagueu-vos en sa puta mare, ¿vale? Uf, és que no puc fer-hi més. Bé, segurament demà més i pitjor. I si m'avorreixo, sóc capaç de fer un altre vídeo avui mateix, no ho sé. Veurem. Apa, fins la propera.